Sí que ens agrada posar noms difícils, és veritat. I això de Barcelona Beta és una mica una prova per saber si ens sopeguem amb la dicció i amb l'anglès i amb el tot plegat. És una d'aquestes coses increïbles que passen. Ens passen coses increïbles. En Queco ara n'explicava una de cosa increïble. Aquesta aventura a una presó amb el president Maragall, amb l'alcalde Maragall, amb l'estimat Pasqual. També és increïble que ens puguem ajuntar tots els que som aquí, en un acte com avui. Jo ho trobo increïble, colpidor, meravellós, i vinc un momentet a donar-vos les gràcies. Haig de donar les gràcies a les més de 1.500 persones que som aquí avui, que inclou moltíssima gent. Inclou, naturalment, autoritats, la consellera Montserrat, el delegat del govern, diputats, diputades, moltíssimes persones molt importants per a aquest país. I inclou els patrons de la nostra fundació, inclou a la Fundació La Caixa, que ens dona suport des de fa 12 anys, inclou també els premiats de la nova edició dels Premis Diana Garrigosa, inclou, sobretot, algunes de les persones que són membres de l'equip de la Fundació Pasqual Maragall, 250 persones ja, que fem una feina a favor de la recerca en Alzheimer cada dia de l'any. Però sobretot, inclou el gruix enorme de persones que hi ha aquí, que formeu part de la nostra base social. Els participants en els nostres estudis, els voluntaris, els socis, els més, no em vull equivocar, la xifra exacta, els més de 92.000, avui 92.185 socis que doneu suport a l'entitat, que feu possible allò que fem cada dia. A totes aquestes persones, moltíssimes gràcies per ser aquí. A celebrar un acte que avui té un lema que quan el decidíem no ens imaginàvem que quadrés tant. El lema de l'acte era una nova era per a Alzheimer. I avui ho podem dir més que mai, perquè tal com ens explicava el Queco fa un moment, tot just fa 8 dies, després de les bones notícies de l'Agència Europea dels Medicaments. Avui celebrem un acte que té un títol que no pot ser més apropiat. Avui sí que podem parlar d'una nova era sobre l'Alzheimer, una nova era de l'Alzheimer, una era que construïm tots plegats, tots els que som aquí avui. L'arribada de nous medicaments per qualsevol malaltia que no en tingui no és sinó la millor de les notícies, és la millor de les notícies. La millor de les notícies per a les més de 900.000 famílies que pateixen la malaltia a tot l'Estat. Ben aviat tindrem aquest medicament aquí a casa nostra, que per primer cop un medicament que pot canviar el curs de la malaltia. Durant l'assaig clínic, el fàrmac ha demostrat que durant 18 mesos pot endarrerir el deteriorament cognitiu en aproximadament un 27%. I això vol dir més qualitat de vida durant més temps de reconèixer les persones que estimes, més endarrerir la dependència. Aquest avenç és l'inici d'una nova era, un nou enfocament en la recerca i en la innovació per tractar la malaltia. I és una molt bona notícia, no només pel fàrmac en si mateix, sinó perquè és el primer de molts fàrmacs que vindran. Ja hi ha més de 120 assajos clínics de tot el món en fàrmacs que són capaços, potser, de modificar el curs de la malaltia. L'Agència Europea dels Medicaments ha donat un primer pas, però ara nosaltres, com a societat, ens toca donar-ne un altre de pas, que és ser àgils en la inclusió d'aquest fàrmac a la cartera dels serveis de la Seguretat Social, del nostre sistema públic de salut. El lecanemab està autoritzat per les fases primerenques de la malaltia. I és la nostra responsabilitat, sobretot tenint en compte això, les fases primerenques de la malaltia, és la nostra responsabilitat alleugerir aquest procés que arribi a la cartera de serveis. Des que un fàrmac és autoritzat a Europa fins que arriba a la cartera de serveis, solen passar una mica més de 600 dies. És la nostra obligació com a societat fer que les persones que el reben ara i que si la seva malaltia evoluciona d'aquí un parell d'anys poder ja no el podrien rebre, el rebin quan abans millor. Hem de ser capaços, i reivindiquem aquí avui, hem de ser capaços d'escurçar aquest període. Cal treballar per fer-lo més curt i cal, naturalment, treballar per preparar el sistema de salut, cal preparar els hospitals per a l'administració del medicament, cal veure quines proves s'hauran de fer per controlar els efectes secundaris, cal fer tot això, i això és molta feina. Però és una feina que fem de gust perquè celebrem aquesta fita, el primer fàrmac.
I a banda de celebrar les fites externes, les fites de tota la comunitat científica internacional, perquè és un triomf de la ciència a nivell planetari, hem de celebrar també avui aquí les fites internes nostres, poder més modestes, però és important, fites que deixen una empremta i que contribueixen en aquest somni que tenim tots plegats d'un món sense Alzheimer. Podríem parlar de fites de recerca, en parlarem molt més, la nit serà llarga i tindrem temps de parlar de les fites de recerca. Hem crescut al nostre centre de recerca, el Barcelona Beta Brain... jo també m'equivoco. El Barcelona Beta Brain... el BBRC, el nostre centre de recerca, que ara mateix té 4 grups, ben aviat en tindrà molts més. I el nostre centre de recerca fa la seva feina en un entorn privilegiat, que és l'entorn privilegiat de la ciutat de Barcelona. I no avui, però ben aviat podrem donar notícies molt bones sobre el que es pot fer quan tot un conjunt d'investigadors, no només del nostre centre, el BBRC, Barcelona Beta Brain Research Center, ara sí, sinó altres centres decideixen fer coses junts. A més, celebrem ja la tercera edició del programa de beques de la Fundació Pasqual Maragall, del Pasqual Maragall Research Program, que està guardonant recercaires de tot l'Estat que coordinen recerques que es fan arreu d'Europa. Anem ja per la tercera edició i algun dels guardonats és aquí, crec que abans he vist el doctor Hugo Pelufo. A més, podem presentar resultats científics molt concrets, molt palpables respecte, per exemple, l'impacte de la dieta en la prevenció de l'Alzheimer, o respecte a la mètrica centiloide, que és una manera de mesurar l'estat de salut del cervell, que hem aconseguit que l'Agència Europea del Medicament ens l'accepti com una mètrica ideal per saber la càrrega de proteïna amiloide en el cervell. Són coses que estem fent nosaltres a la Fundació i que són útils. De fet, fem coses també amb aquest fàrmac que ha estat aprovat. El lecanemab, que es comercialitzarà amb el nom de Leqembi, ara està indicat per les fases primerenques de la malaltia. Però també cal investigar si pot ser un fàrmac preventiu, un fàrmac que, donat a persones que no pateixen la malaltia, pugui arribar a endarrerir els símptomes. Doncs bé, hi ha assajos clínics en marxa en això, i la Fundació Pasqual Maragall, el nostre centre de recerca, hi participa. I, de fet, hem liderat el volum de voluntaris que han participat en aquest estudi a nivell de tot l'Estat. Són moltes coses a celebrar. També n'hi ha a l'àrea social. Ens ho hem partit una mica amb la Cristina i algunes novetats molt rellevants de la nostra àrea social us l'explicarà ella més tard. I també tenim novetats quant a conscienciació i mobilització. Nosaltres a què aspirem? A un món sense Alzheimer, i no ho podem fer sols els que som aquí. Hem de ser capaços de mobilitzar tota la societat. I l'hem de mobilitzar a través d'una gran diversitat de feines, a través de la nostra tasca de divulgació. Enguany hem fet més de 60 xerrades de divulgació a tot arreu, a través de la tasca del nostre blog, que té més de 2 milions de visitants únics cada any, amb un festival de cinema únic en el món, l'únic festival de cinema que fa divulgació científica sobre el cervell, que enguany ha tingut més de 4.500 assistents, liderant campanyes informatives al Dia Mundial de l'Alzheimer o en gairebé els més de 120.000 seguidors que tenim a les xarxes socials. Fem tota aquesta feina, fem ciència, procurem que els altres facin ciència, mobilitzem a la societat per fer ciència i, com veurem després, mentrestant, no oblidem els cuidadors, a les famílies de les persones que conviuen amb la malaltia. Aquesta és la tasca de la Fundació Pasqual Maragall. I pot semblar forta, pot semblar molta, molta, molta feina, però us prometo que nosaltres, els membres de l'equip de la Fundació Pasqual Maragall, ens sembla poc. Volem fer més, hem de fer més. Hem de fer més per avançar plegats en aquesta nova i encoratjadora era de l'Alzheimer que ara comença. Cal que l'Alzheimer sigui una prioritat de l'agenda política, és imprescindible. I per això no només convidem a les autoritats a acompanyar-nos en aquest acte o a visitar-nos a la Fundació, i molts de vosaltres teniu l'amabilitat d'acceptar venir, sinó que, a més, nosaltres també ens movem. Demà, per exemple, jo mateix i alguns altres membres de l'equip de la Fundació agafarem un tren a les 7 del matí i ens plantarem al Ministeri de Sanitat a Madrid, on celebrarem un acte amb més de 30 entitats a tot l'Estat, que és la presentació d'un decàleg que hem preparat entre tots, que inclou noves propostes per la prevenció, la detecció precoç, el diagnòstic, el tractament i la cura de l'Alzheimer.
És aquesta la feina que cal fer a futur. Seguir les propostes que són imprescindibles per aconseguir que aquesta malaltia sigui un mal record. I queda molta feina per davant, en queda molta. Espero que gaudiu de totes les coses que us explicarem en aquesta nit i espero que gaudiu d'un acte que hem preparat amb tot el carinyo per donar-vos les gràcies. Gràcies, evidentment, per tota la feina que hem fet junts tots aquests anys, però sobretot, moltes gràcies per encara la feina que farem tots plegats a futur. Moltíssimes gràcies.